ràdio per fer aquest programa de vídeo i televisió al poble que estan triant, ens ha acollit meravellosament per fer una hora molt bona de parlar de les festes de Sant Llorenç, que després de 3 anys tornen en el poble per a l'alegria de tots els seus ciutadans i visitants també. Començarem parlant de moltes coses. Tindrem les pregoneres de les festes de l'Or, que demà en faran el pregó que obrirà la festa com a, de forma oficial, com a tradició. I bueno, parlarem també, tindrem caixer capellà, en Joan Tutzó, tindrem el batle de l'Aió, en José Luis Benejam, tindrem la caixera fadrina i la caixera casada, també en Carina Roger i na Martina Llambies. Per tant, tindrem un espai d'aproximadament una hora, com hem dit, en aquest espai meravellós, que estem molt còmodes, i a més, bueno, amb aquest centre de flors que tenim aquí, que és obsequi d'art floral de la plaça del Ramal. Per tant, presentar m'hi do cap programa de Vini Televisió, una vegada més, una segona experiència en quant a festes de poble, després de 3 anys de recuperar cavalls i alegria, tornem, per tant, a parlar, en aquest cas, avui, de Sant Llorenç. I ho feim amb les pregoneres, que són les germanes na Maria i na Xisca Riudavets. Maria, com ha estat això de ser pregoneres? Com va això? Com funciona? Funciona. Nosaltres va ser una sorpresa. Al final són presoneres, fa... Noi, pregoneres. Pregoneres. Pregoneres farà 3 anys, sí. Perquè havíem de ser les pregoneres els anys el 2020. I no va poder ser, nosaltres ja vam pensar, bueno, s'està aclarit, ja no ho farem. I mos han tornat a cridar, senyal que en tenien ganes, bé. Per tant, així és que un pregó que ha tingut temps per redactar, per pensar, sí, el que es diu, com es farà. Sí. Supos que també aquesta llarga espera es fa un poc incòmode a vegades, no? Sí, perquè bueno, a vegades una cosa així tan polida vols que arribi, no? Sí. El que passa és que, com que això del Covid va ser tan sèrio, allò vas quedar, ai, no ho podem fer, va veure l'any que ve, i ara l'any que ve, i ara, als mateixos temps, estarem en els anals de la història com a pregoneres 3 anys. 3 anys. I això és una meravella. Nosaltres hem fet un... No és que haguem fet com un guió, perquè som dues i mos contestam, però tampoc està elaborat, però... No és que haguem fet un desastre d'ensejar, ni un... Nosaltres ens agrada molt la naturalitat i el que surti, vull dir, ara clar, hi ha un guió i hi ha 3 o 4 sorpresetes, i... però bueno, jo crec que anarà bé, i si no hi val, li farem anar. No és que... El més sèrio és que jo, ara mateix ja ho he fet, a vegades m'enganx. Sí, també. Faig un bot, bueno, com tots, i és de tornar enrere. Com tothom. Sí. És de tornar enrere, però bo, jo crec que la gent ho comprendrà. Sí, sí. Jo ja sóc un poc gran i la veritat és que, segons què, tanta gent i tot és amantat, allò que bades i ja estem perduts. A vegades un expert, però si tornes enrere i ratificar de savis, no hi ha cap problema. Més que com a pregoneres, com a laurenques, creus que un pregó ha de ser popular, ha de ser més amb aquest estil o caire més popular de la gent del poble, que sigui, que faci memòria, que faci record? Sí, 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 ho pensam. Sí, sí, sí. Nosaltres vam estar molt contentes que ens diguessin a nosaltres que només tenim el graduat escolar, perquè està molt bé anar a un lloc a escoltar una cosa i que quan surtis te demanin com ha anat. Molt bé. Ha dit, com que ha dit? Diu, no ho sé, però ha dit unes paraules precioses. Saps què vull dir? Si tu vas a un lloc i no ho entens, que és d'intel·ligència, no és que ho menyspreï ni molt menys, però és més per gent més reduïda, per aquesta gent que tal i qual. Això és per tots. Molt popular, no? Sí, ho entén. És qui té es graduat escolar i és qui té 45 màsters. I això és el que nosaltres volem. També hem de reconèixer que a vegades s'acaben les idees per fer un pregó tal i qual, i enguany que sigui aquest, enguany que sigui, jo comprenc que és complicat, però... Com serà el pregó? Serà divertit? Heu pensat que se tenia aquest to humorístic? O bueno, també tindrà
alguna cosa seriosa, perquè també les festes també són alegria, però també es recorda tot. Exacte. I es recorda a vegades també de la gent que ja no hi és, de moltes coses de, del passat. Supos que vosaltres sí. contareu molta història vostra personal lligada en el poble de l'O. Sí, nosaltres hem començat perquè no fer un pregó d'una hora. No, és curtet. I seran 20 minutets, no sé si arribarem a mitja hora. Sí, no sé. No, no sé. Però... Perquè això és el que hi feiem després. Sí, després. I tocam un poc de tot, però de tot el que... Hi haurà un to humorístic, un to molt sentimental cap en el poble de l'O, que és que nosaltres molt estimem moltíssim. Hi haurà un to familiar, perquè aquestes persones que no tens... Són les que voldries vegades que fossin a suquir per dir-los te'n recordes d'aquell dia, però no hi són. I hi haurà un... Bueno, no volem dir massa no, cosa més. No, perquè si no serà com que ho faguem aquí. Però un to humorístic sempre hi serà. De fet, el pregó vindria a ser, diguéssim, el que és tota la complexitat d'una festa. Clar. O sigui, una festa és la vida mateixa, no? El record d'infància, de joventuts, d'adolescent, quan ets mare, quan ets avi, hi ha, tot és un lligam, no? Hi ha els bons records, les tristeses, l'alegria desbordant. Vull dir, un pregó resumeix un poc això, tota aquesta tot vida, no? I molt important, obrir les festes, perquè això saps que és gust. Sí. Començant nosaltres. Nosaltres, obrint gloriós Sant Llorenç. Això no, ja no té preu. Que acabi qui vulgui, després. I, bueno, també, perquè, bueno, parlaves de que no fa falta tenir molt d'estudis a vegades per fer una cosa ben prou polida, sí, jo crec que i és ben cert, però vosaltres heu tingut també un lligam molt fort en la cultura, sí. Concretament amb el teatre. Sí. Expliqueu-nos una mica tot aquest món del teatre que deu fer d'anys, no? Sí. Bueno, jo tenia 3 anys i me vaig casar damunt amb en Sebastià Garriga Pujol. Me vaig casar amb ell damunt d'un escenari, tenia 3 anys. Vull dir que des dels 3 anys som damunt d'un escenari, però tu recordes, jo no? Ma mare tenia jo la fila 3. Jo anàvem al teatre, estàvem abonats a la fila 3, i ella anava amb braços de ma mare, mon pare era dalt escenari, i jo de vora ma mare, el germà ja anava per un poc per ell, però estàvem tots anàvem... O sigui, el teatre ha viscut a casa vostra sempre? Sí, sempre. Ho hem mamat. Sempre. On era el teatre? Perquè aquí hi havia diferents espais. Aquí hi havia 4. D'aquest carrellam era el de la Salle de dalt a Plaça Nova, que feien cada 15 dies feien una obra de teatre. I la setmana que no feien festa i puntos i feien bé, una cosa... Festivals i coses d'aquestes. Nosaltres també cantàvem en els festivals, hem fet sarsuela, han cantat amb el cor de sòpera, cantam amb el cor de Menorca, o sigui, estem lligades a la cultura. A l'escena. Sí, a l'escena, però és que el teatre és cultura, la música és cultura, i hem intentat també traspassar en els nostres fills, cosa que me penso que hem aconseguit, que no ho trobo. Sí. Ho anava a demanar. Dues germanes, dues artistes, dues actrius, que sí. Tant heu fet per la cultura, que tant sí. Vos ha apassionat, de qualque manera, ha arribat en els vostres sí. Fills, perquè sí? En Simona sí. Orfila i en Rita jo? Barber, déu-n'hi-do, jo... quin dos a l'Aurangs de luxe. Tenc un record de na Rita el dia que havia d'actuar en la... De sort de la Companyia Nacional. Sí, en la... Què li deien? De la vieja dama. Sí, la visita de la vieja dama. Bueno, quan se va veure? A Madrid. A un teatre. Me telefona i me diu... Mamà, dic, què tens? Mamà, estic emocionada. Perd molt el l'avi. Ai, l'avi. I l'avi ja feia estona que era mort. Jo ara també... La pell ja m'emborrona, sí. També, però vull dir que sí. Hem estat una família de teatre. En Simon també, quan va debutar de fràter en el teatre principal de Palma, que va ser, que de res tenia 19 anys. Tota la família allà. Tots allà, però el primer dia no hi van anar, hi van anar els qui va fer 3, que el tornava a fer bé, i el primer dia a la part me telefona, diu, mamà, és que a més cobraré, saps que ho és, gust de saber.
És que som gent sí, que sense... Sí, el teatre aquell temps, o qualsevol disciplina cultural, era passió, era faró sí, per interès. Sí. Vull dir, ja començava com a professional. De casos professionals, però és que la cultura, durant moltíssims anys, ha estat l'empenta cívica del poble. Sí. Evidentment, sí, sí, evidentment. Les sí, sí, sí. Revistes... aquestes que fa cada pop que n'hi ha, com la de l'Osso i de Sol, per exemple, totes aquestes coses ajuden a un poble, perquè en la cultura hi ha vegades que una cosa que està escrita que tu no havies sentit mai, i perquè, per exemple, nosaltres som pregoneres o qualcú és que així, obren la revista i de, ostres, i venga, i després la compren cada mes, que no val res, i és cultura. O sigui, tot això a nosaltres ens ha vingut regalat, que nostra era així. Després, d'altres després han fet o no han fet, però la cultura és llegir, música, teatre, interessar-te per ser coses encara que no siguin... Història popular, història dels pobles, les evolucions... I això, és, a cada poble hi hauria d'haver una revista d'aquestes, perquè et dona molta força en el poble. Molta. Sí, són sí, necessàries. Sí. I és complicat. Bueno, n'hi ha unes quantes a Menorca. Sí, vull dir, a Sant Lluís, a Mercadal, bé, a Ciutadella, sí, sí. A Ferreries... Han sortit del teatre, han quedat a la plaça Nova, però hi havia de dalt la plaça Nova, a la plaça de plaça... El Casino. El Casino, sí. El Rincó, hi havia un abans de Faló, com està ara, i el Cine Espanya, quatre teatres hi havia. Ara no n'hi ha cap, no. Ja no n'hi ha cap? No. Perquè és cert que Menorca té molta tradició de teatre. I allò no te compta, de bé. Perquè hi havia molt d'espais teatrals a Menorca. A Menorca, però... Hi havia, a Ferreries n'hi havia dos, vull dir, ha estat sempre... Sí, no sé, t'ha encapçalat un poc per la força que li dona el Teatre Principal de Maó, el teatre d'òpera més antic d'Espanya. Exacte, tot venien... Vull dir, això li dona molta força teatral. Avui en dia, vosaltres com el veus en el teatre a Menorca? Aló i a Menorca. Aló ha fet un... Aló és una pasta, perquè no tenim puntura. Tenim ara... Tot ho han de fer a San Diego. L'acústica no és bona, perquè no és per això. Vull dir. Clar. I clar, i nosaltres... Bé, però no podem ratllar gaire més, perquè si no us contarem els avui vespre diran, vist, bueno, una crida, jo vist. Sí que faig una crida a fer un pensament, perquè Aló, que qualcú que analisi la possibilitat de que Aló tingui un teatre digne, perquè si la tradició de teatre Aló és de fa molt d'anys. Però molts, i, molts. I les germanes a Riudavets mos diuen que el teatre Aló ha de tenir un lloc digne. Sí, evidentment. Sí. Ells estaven no ho diran, però jo sí que ho faig valer. Sí, la darrera vegada, moltes gràcies, la darrera vegada que les darreres vegades que vam poder fer teatre ho van fer dins el soterrani de la Salle Vea, que dèiem. Hi havia un teatret, i allà un damunt l'altre, que mira, la mar de bé, perquè feia fresqueta un poc, i anava molt bé. Però un damunt l'altre, i allà dintre aquí no hi havia sortida, no hi havia esbirall, però llavors és igual si m'ho socorraven, ara em posen tantes pegues que no. Després no la van dir, llavors, no es podia fer. Res, sí. I els teatres d'estiu, que eren molt típics també un temps enrere. Sí, em van fer a la plaça, em van fer el que, per cert, els de la plaça, tu, en Joan, el germà, i jo, tots tres. La plaça em van fer dues vegades. Sí. I un dia van fer els tres germans, oi? Jo no me'n recordo, el micro, perdoneu. Jo quan rall mes gavell i foto una empasta. Bé, l'assumpte és que els tres germans van fer teatre i van prendre molt de gust. I ho van fer el carrer 4 anys. No mos van dir res més després dels ajuntaments. Mm. Val. Falta espais. Falta espais Aló, culturals. I ganes, com, i ganes de i el teatre a nivell de Menorca, per exemple, com el veus? El jo el veig animadet ara. Sí. Ara, com que hi hagi joventut, que és el que han de mestir, no nosaltres, han de mestir joventut, jo veig molta gent que s'apunta a anar a classes de cants, sí, apunta sí. A classes de teatre, fan petites... Bueno, jo dic teatre, hauríem de dir art escènica, que li sí, diuen avui sí. En dia, perquè avui hi ha dansa, hi ha cant, hi ha concert, sí, hi ha, de tot, sí, hi ha obres sí, de teatre... I jo crec que després... El principal ho té... Bastant fa bé, de sí, fa moltíssim. Molta cosa. I això fa que la gent també comenci es... també a veure que... Que sí, el teatre que de Ciutadella també ara, que es diu? Esborn. Esborn.
Esborn, ara, per exemple, en Simoni va fer una òpera, no fa massa. Una òpera sí, però fan teatre, calor, fan teatres que si no, nou. No, per això, però Esborn, Esborn ha donat també, perquè fa feix molt... Fan sí, moltes sí, sí. coses ara. És el lo que no... El lo fent coses, però en el puesto que no toca, no se sent a gust. Ara ja veig que en el pregó potser hi haurà una reivindicació. Ara ho veurem. O no? No sé. Això és secret, secret de sumari. Molt bé, bueno, a part de desitjar-vos un gloriós Sant Llorenç, que passeu unes molt bones festes, ara sí, aquí teniu les càmeres, us dirigiu a la vostra família, a els vostres amics, a la gent de l'O, per dir-los el que vulgueu. Bueno, a tots els laurencs i laurenques, molt bon Sant Llorenç, els visitants, per favor, que tinguin cura amb els cavalls, que no són jocs, són animals, que cuiden tot l'any perquè ara puguin sortir i no passen cap pena. Pot ser que qualcú tingui un poc d'estrès, però jo també entenc quin he tingut tota la vida i miro un bel d'otes, una meravella. Bé, ben en sèrio. Gloriós Sant Llorenç, en els meus amics, a la meva família, a la meva parella, en els fills de la meva parella, i a vosaltres que sou allà dalt i vau deixar una bona empremta, mos trobarem. Pres mos trobarem. Maria? Bé. Ai, anava a agafar el micro. No, és de l'estrella. No, jo he de dir el mateix que ella, perquè també en tenim per allà dalt. I, però, bueno, és igual. Hasta... La qüestió és que venen les festes, que tothom xaleu molt, i nosaltres mirarem de fer el que puguem, sí. I com que tenim molt d'amics, ja els tenim avisats, que si veuen que mos emboam, diran bravo! I serà la madera. De que la cosa no se'n vull. I per favor, no dugueu tomàtics, no. Que no anem ben mudades i anem unes guardalotes. M'han dit que hi ha una botiga que ja no en té. Idò. Ahir me van dir, allà et cerquen... No, val més que fagueu salsa, no me'ls atireu que m'us tacareu. Moltes gràcies a tots. Fins i a vosaltres també. Fins demà, si Déu vol. A vosaltres, moltes gràcies per convidar-vos. Molt bé, molt agraït d'aquesta xerradeta així tan divertida a les pregoneres de Sant Llorenç 2022, que quedaran a la història perquè són 3 anys com a pregoneres, que quedi enregistrat. Molt agraïts per la vostra presència aquí en aquest programa especial en directe de Batecs de Sant Llorenç. Gloriós Sant Llorenç i que vagi tot molt bé. I molta salut. Molta salut. Gràcies. Nosaltres el que fem és anar directament a saber el temps, la calor que farà, perquè en farà molta, però ens ho explica en Xavier Pons Cladera, com ho fa sempre en aquests programes de Vini Televisió. La Menorca i especialment l'O a punt d'encetar unes festes que Déu-n'hi-do, no només esperades, sinó unes festes que seran realment càlides. I és que dins la tònica que estem visquent aquest estiu del 2022, que serà un estiu per recordar, un estiu on ja des del mes de maig van començar calorades, el mes de juny van batre rècords, el juliol també batent rècords, i molta atenció ara en aquest mes d'agost i sobretot en aquest cada setmana festiu, on les temperatures us tenc que anunciar que repunten, pujaran, i és que si demà, per exemple, s'espera per l'O 33 graus de màxima amb 22 de mínima, per dissabte s'esperen 35 graus de màxima, 24 de mínima, però és que diumenge, que serà el dia top on tocarem sostre, les temperatures podran arribar a 36-37 graus a puestos com l'O, amb mínimes que no baixaran des 25. Això, ajuntat amb sa alta humitat, perquè els vents aquests dies seran vents de sur, farà que sa temperatura de xafogor estigui tocant i passant en qualque moment els 40 graus i de vespre 30 graus. És a dir que molta atenció, passeu-vos-lo bé, disfruteu molt de sa festa, però això sí, amb molta d'aigua, amb cercant ombres, perquè realment serà un cap de setmana on podrien tornar a tenir temperatures
desbaratades, temperatures molt més altes de lo habitual aquí a Menorca, i després dilluns, dia 15, que és festiu, les temperatures baixarien un poquet, però baixar un poquet vol dir que tornarien en els 33 graus, però quedeu-vos amb això, 35-36 graus per dissabte, diumenge de festa, és a dir que festa amb calor, amb ventalls i amb ombres i aigua. Qualque pomada també pot caure. Res, desitgeu-vos molt bones festes i una abraçada a tots. A prop teu. El teu entorn més íntim. El teu espai. El lloc que més importa, Mobles Can Triai, avui i sempre, amb tu. Can Dinero, vestim ses dones de l'or des de 1945. Sa vida és acció, moviment. Sa vida em demana anar i venir. M'estressa, m'acaptiva, em relaxa, em castiga, em premia. Sa vida és dura, però que meva és el lloc més còmode del món. Pastam, enfornam i preparam el teu millor moment. Can Amaro. Tranquil·la, preciosa, com brilla Menorca, ets el meu tresor. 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 Barca Nadivina, ens trobam a sa plaça. Sa llenya és per tota la vida. A sa fusteria i planta autoclave Joan Allès Imprimade aplicam el fustam i els mobles el tractament preventiu i curatiu contra sa podridura, els fongs i el corc. Perquè sa llenya que estimes duri per sempre. Tavema. Taller, venda, lloguer i reparació. Tot el que necessites del camp al jardí. Estació de servei de l'OS. 365 dies al teu servei. Tornem, idò, en aquest directe a Festes de Sant Llorenç, a Batecs de Sant Llorenç, de Vini Televisió, després de parlar una bona estona amb ses pregoneres, que no falta un espregó perquè hi haurà sorpreses, ho han dit, i així serà, ben segur. Ara tenim un altre torn, un altre espai, i també volem agrair la presència de dues caixeres, la caixera casada, na Carina i el Roger, i la caixera fadrina, na Martina Llambies. Bueno, ha estat un bienni esmitjat, han fet un primer any el 2019, i ara el 2022 faran aquest segon any del bienni, per tant també sou caixeres que de qualque manera quedeu marcades a la història, perquè 4 anys de caixera no és fàcil. Carina, com ha estat això, aquest 2 anys que no hi ha hagut festa, per poder completar el bienni? Pues, bon dia. Bon dia. Aquests 2 anys han estat... Van començar l'any 2019 amb una il·lusió que teníem de presentar-nos com a caixera casada i caixera fadrina, compartir un bienni juntes. I, bueno, va anar molt bé, va ser un èxit, van xalar molt, totes dues. I després, l'any venidor, pam, mos ve el virus aquest tan desgraciadament, com us ha vingut. I aquests 2 anys han estat molt diferents, mos ha passat molt ràpid, com crec que molta gent, ha passat molt ràpid 2 anys, però quan arriben aquestes fetxes penses, oh, i nosaltres som a casa nostra, ara seríem a tal puesto, ara entregarien la bandera, ara, i ja han passat 2 anys, i ja tornem-se aquí una altra vegada. Per part teua, aquests 2 anys, com estàs viscut? Jo, personalment, se m'han fet llargs,
Sí, se m'han fet llargs. L'únic que sí que hi ha que destacar que nosaltres, com que tenim el cavall a casa nostra, pues, el dia de Sant Llorenç, pues, agafava d'amagat, anava a ensenyar el cavall i feia dos botets per nosaltres. Per treure el cuc, aquella passió que... Sí, i res. I anar practicant cada dia amb el cavall també, i a fer cames. És mal de passar un Sant Llorenç com aquest que han tingut, quan vosaltres sou protagonistes especials de les festes, és mal de passar un Sant Llorenç que te digui no hi ha festes, no hi ha absolutament res. El primer any va ser feixuc, perquè tot d'una dèiem, vinga va, abans si la cosa és fluixa i ho podem fer, però vam arribar a la darrera reunió, com aquí diu, i van dir, mira, no hi haurà Sant Llorenç, no hi haurà cavalls, no hi haurà festa, i dius, jolín, saps? Allò t'hi falta la xitxa aquella. Igual, per tu, Carina? Igual. El que passa que també han estat dos anys intensos, també, emocionalment, perquè hi ha hagut moltes llàgrimes, hi ha hagut gent que han perdut, com bastantes famílies de tot Menorca també han perdut molta gent. Nosaltres també xerraré com en global de tota la cucada de Sant Llorenç. Han perdut tres caixers. L'any 2019 van perdre dos caixers, dos companys. Eren un èxit i per desgràcia de la vida els van perdre. Enguany també han perdut també a dos caixers. Vull dir, enguany, t'he dit que són dos anys, han estat mals a passar, han estat ràpids, hi ha hagut moltes emocions, hi ha hagut tristeses, i enguany crec que serà molt emotiu per tothom, no per nosaltres tots sols, sinó per tota la cucada, no? És un any també de molta família, en aquest cas enguany Caixera Vallesa surt amb el fill seu també surt, jo tinc un cosí que és en Nacho Benítez, també acaba el bienni a les festes de Gràcia amb la seva filla, en Emma. Nosaltres també tenim un cosí que surt, tenim un espadrí meu, tenc una cosina que també surt. Vull dir, serà un any que tenim moltes ganes, però tenim la llagrimeta i la pell de gallina que ens posa de molta emoció, no? Però són, parlant de dos, tres dies, amb una intensitat total, que hi ha de tot. Hi ha els moments d'alegria, hi ha record, hi ha, bueno, l'homenatge, també. Ho té tot, no? Una festa major ho té tot, el que parlàvem un poc abans amb les germanes a Riudavés, no? Vull dir, la festa d'un poble és la vida, resumida amb molt d'aspectes, no? Sí. I és un poc el que vosaltres en dos dies viureu tan intensament, diguéssim, tantes experiències, tantes vivències, tantes emocions, no? Això deu crear nervis també, no? Molt de nervis, i a més que no són dos dies. Abans començarem demà en el pregó i acabarem dilluns a les carreres. Perquè enguany... Quatre, sí. Exacte, enguany jo personalment i un altre company de la Junta presidirem en cavall a les corregudes del cos. Vull dir que és una cosa que no s'ha fet mai tampoc. I vull dir que són quatre dies que igual que dius, molt intens. Jo ho m'he xer, jo som molt plorera, jo m'emociono molt. De llagrimer fluja. Sí, jo m'emociono molt, però bueno, espero que tot vagi bé. Breument, explicau el 2019, que és la primera vegada que representau, que sortiu com a caixeres, que en destacaríeu? Que podeu destacar d'aquella primera vivència? Pues jo personalment, el més emotiu que vaig... que vaig viure el 2019 va ser, per exemple, divendres en el pregó, com han fet l'entrega de la bandera, i bueno, el caixer Valda va dir unes paraules de que ma mare era la caixera casada, i clar, jo t'agafo, saps? I després dissabte s'entrega la bandera també amb el toc de Fabiol. Jo són els moments que més me van fer... De qualque manera te sents com a la protagonista cobra festes, sí, no? Sí, i després també en el jaleo, s'entrega de les canyes, també som la primera dels cavalls, no? I te trobes tot el burullo primer. Bueno, aquí ho vius tot, exacte. No? Vull dir, ho vas a... Sí.
I per part teua, Carina? Jo, per part meva, tots els punts que diu ella, per jo és un orgull veure sa filla davant. Clar. I que faci aquest, bueno, aquests primers moviments de sa festa. Però per jo també, és molt, jo t'ho he dit tant, soc molt, molt emocional jo. I també és molt polit quan veus aquella gent gran que dins el jaleo no pot pujar i que el dissabte de matí anem a repartir l'estampeta del Gloria de Sant Llorenç i anem a geriàtic i veus aquella gent gran que dius han fet una feinada, bueno, posen banderetes i tot, allò és un moment també és molt polit. La festa també és seua, clar. També, també és fet. I a més de que també és seua, ells el van construir primer que nosaltres. Exacte. No? Exacte. I el que vivim ara... És gràcies a ells. És gràcies a ells. Per tant, la festa de totes les edats, exacte, perquè l'infant coneix, descobreix, viu, assumeix unes tradicions, no? Són aquest camp, aquest ventall, que ho aplega tot, no? El dia de demà, si Déu vol, també ens veurem nosaltres reflexats d'aquesta manera. I t'emocionaràs quan te vinguin a entregar una estampeta o te vinguin a posar aigua ros, no? Exacte. Que això és com una llei de vida, no? Vosaltres, ara, per exemple, enguany, per tant, serà el primer any, és una vivència experimental, però que ja serà especial, no? Ja ho he comentat un poc, que hi ha hagut, però clar, ja coneixeu un poc totes les traces de com funciona Sant Llorenç amb colcada, amb cavalls. Enguany, què esperau? Com serà especial? Ho he explicat una part de raó, però tota la resta, com la preveus? Abans, jo tinc que dir, per exemple, que ella serà la primera vegada, no? Jo he estat ja 4 vegades que era casada. Vull dir, jo ja sé on m'ho espòs, i l'any 2019 també sabia on m'esposava, no? Però enguany, ja el darrer any, que seré caixera casada ja, i compartir-ho amb la filla meva, bueno, això enguany serà història per la nostra vida i, bueno, i per la nostra família, no? Per això el meu també, que està també tot el temps darrere, que fot canya, que se sol i jo... Perquè me consta... no faria res. Vull dir, i fos a l'enrevés, jo també hi aniria. Vull dir que també sóc l'amor de parella, no? Sóc l'amor d'un matrimoni. Perquè deu ser preparatius, però durant les festes també has de tenir-ho com a ombres, no? A cada volta que sortim, pum, venen. Com va, cada... com va, sí, tal, sí, sí. No? Sempre ell mos fa sa petita broma, no? Mos diu, bé, esteu ses dones d'altes cavalls, així nosaltres a sa plaça podem fer el que vulguem, però no és així. No és així. Jo a vegades li foc canya, dic alerta, alerta amb es veure, bueno, que a tal hora has de ser allà per jo, no? Passis a tal hora és allà, vull dir. Compleixen, eh? Compleixen de dalt de tot. Com s'anomenen els càrrecs de caixers? Com vau ser anomenades vosaltres? Antigament es feia per sorteig, anys enrere es feia per sorteig, i des de 5 o 6 anys es va dir, quan se fa la reunió de caixers, que els caixers s'afeguessin ells la junta i se'ls posés el dia de la reunió. O sigui, els mateixos... Els mateixos caixers... Caixers que participen, exacte, a Sant Llorenç són els que trien la junta. Ells mateixos diuen, jo m'agradaria ser l'any que ve caixer casat o caixer fadrí. Doncs pues el dia de la reunió se'ls posa. Si hi ha més de varietat, pot se fa o sigui, ho demanes qui té ganes de ser-ho i des que surten es fa... Exacte. Però hi ha qualque tipus de criteri per edat, per vegades que han colcat no, o... No. Va ser, per exemple, el nostre cas, el 2019, que primer van demanar que caixer fadria, qui en volia ser, i eren 7, si no me'l record, i van fer sorteig en papers, jo me l'ha tocat el número 1, i així és que bueno, van treure el primer paper de la bossa i va ser el número 1. I lògicament després tothom va comprendre que ma mare voldria ser que era casada amb jo, no? Clar. I així va ser. Bueno, s'entén un poc el criteri, sí, perquè també hi ha
una il·lusió familiar, sí. No? Ara hem de passar festes, ens tornem a fer una altra reunió i després, clar, nosaltres hem acabat un bien i ara hem de sortir uns altres. Exacte. Perquè una volta anomenats com a representant de la Junta de Caixers, podeu repetir uns altres anys o ja és difícil? No, ara ja no. Anys enrere sí. Anys enrere, com jo t'he dit, jo bueno, fa... solen repetir els capellans, perquè sí. També són... I es però la resta normalment no repeteix. I els pagès també, els pagès n'hi ha molt pocs, a l'or, i ells sí que repeteixen, perquè si no estarien sense caixer pagès. Anys enrere es feia, però ara ja no, ara ja, jo t'he dit, jo ja és la quarta vegada... Hi ha molta demanda, no? Hi ha molta demanda, jo ja fa quatre vegades que som caixer casada, i ara ja ha arribat un punt que gent que ha de sortir nova, no? És lògic. Demà ja es pregó i per tant comença aquesta primera emoció, no? Sí. Perquè també hi ha el lliurament de la bandera i això és un acte polític, no ho sé. Aquest acte d'obertura de festes, com la sentireu? Ja, va viure el 2019, però suposo que hi tornava l'emoció de sempre, sí. No? Sí, ja la duim tota la setmana, l'emoció, eh? Sí. Ja ara avui nosaltres tenim... deixar com a família, la nostra família tenim un costum, des de dijous antes de la festa, anar a fer un berenar junts, no? I avui ja ha estat, bueno, jo, ja la Carina, ja ha començat a tenir la pell de gallina i la llagrimeta. I per nosaltres ja avui ha començat oficialment Sant Llorenç. Ara, demà, la protagonista, en entregar la bandera, això serà ja, bueno, imagino, no? Com tothom fos pare o mare, s'orgull de... Sí, perquè de fet es pregó un poc l'obertura oficial. Exacte, no? Exacte. De, i després... Hi ha, clar, amb les pregoneres que han tingut just ara aquí, i per tant ja hi ha allò que diuen, mira, ja hi som, i ja no hi ha preparatius, es fa i punt, no? No? I després del pregó pues, pujava en comitiva i també és emotiu, que bueno, el caixer fadrí o caixera fadrina pues, puja dalt en el balcó de l'Ajuntament a penjar la bandera. I veus tot el poble baix bueno, amb la il·lusió aquella de que ja ha començat, no? Un altre record que no s'esborra, no? No. No hi ha cap punt que s'esborri. No. Molt bé, Carina i Martina, aquí teniu les càmeres. Desitjau a la vostra gent, a la família, als amics, a la gent de l'O, tot allò que vulgueu, tot allò que trobeu, que podeu dir en aquest gloriós Sant Llorenç, que sé que tornarà, per el que heu explicat, tornarà a ser molt emotiu. No? Sí. Bueno, aquí teniu les càmeres. Bueno, jo primer de tot donar les gràcies principals a la família meva, que tota, perquè tota m'ho recolza. També voldria donar les gràcies a l'Ajuntament de l'Or per tots els recolzs que han tingut durant aquests tres anys. I res, i desitjar un molt bon Sant Llorenç, que tinguem molta alegria, que tot vagi molt bé i que tinguem molt de germanor. Bueno, jo només dir molt de respecte i molta satisfacció, no? Molta alegria i glòria als Sant Llorenç. Molt bé, moltes gràcies a na Carina i na Martina, les dues caixeres que enguany tornaran a viure a quatre dies d'experiències inoblidables del seu Sant Llorenç, de la seva festa major, de la seva festa del seu cor, com a laurens que són, un nou Sant Llorenç que tancaran elles el bieni, en el segon any, com a representants de la Junta de Caixers. Gràcies de nou, gloriós Sant Llorenç i que tot vagi molt bé. Feim una petita pausa, feim un espai publicitari, tornem tot d'una, no es moguin. A prop teu. El teu entorn més íntim. El teu espai. El lloc que més importa, Mobles Can Triai, avui i sempre, amb tu. Can Dinero, vestim les dones de l'O des de 1945. Sa vida és acció, moviment. Sa vida en demana anar i venir. M'estressa, m'acaptiva, em relaxa, em castiga, em premia. Sa vida és dura, però que meva és el lloc més còmode del món. Pastam,
enfornam i preparam el teu millor moment. Can Amaro. Tranquil·la, preciosa com brilla, Menorca, ets el meu tresor. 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 Barca na Divina, ens trobam a la plaça. La llenya és per tota la vida. A la fusteria i planta autoclave Joan Allès Imprimade aplicam el fustam i els mobles el tractament preventiu i curatiu contra la podridura, els fongs i el corc. Perquè la llenya que estimes duri per sempre. Tadema. Taller, venda, lloguer i reparació. Tot el que necessites del camp al jardí. Estació de servei de l'OM. 365 dies al teu servei. I dona aquest espai en directe de Vini Televisió, Batecs de Sant Llorenç, aquest programa especial aquí a Can Mobles Can Triai per explicar algunes coses amb alguns dels protagonistes d'aquesta festa que retorna després de 3 anys amb tota l'alegria del món. Recordem que com a caixera fadrina, en ratllat just ara, en Anna Martina Llambies, caixera casada, Catalina Roger, caixer pagès Joan Moll Trullol, caixer capellà en Joan Tutzó, i tindrem com a enguany, com a caixera bel·lesa, na Maria Antònia Pons Mascaró. És el moment ara, idò, per tant, de parlar amb el caixer capellà, en Joan Tutzó. Molt bon dia i gràcies per ser aquí. Bon dia, igualment, gràcies per convidar. Com es presenta aquest Sant Llorenç, amb aquest espai ininterromput de 2 anys de virus, de pandèmia, que sembla que no mos deixaven fer res, ara torna cert. Sant Llorenç. Com ha estat aquest període? Aquest període, hombre, aquest període ha estat dur, perquè, bueno, efectivament no és que no mos deixessin fer res perquè per una força política o per una ideologia o per una... És que teníem la mort qui campava pels nostres carrers sense que ningú la pogués controlar, no? Això, evidentment, fa que s'alteri no només les festes, sinó que s'altera absolutament tot. O sigui, deixa de ser normal el que fins ara era normal i, bueno, la vida te dona un canvi considerable. Vull dir, jo no me canso d'agrair a tots aquells que estan a primera fila sempre per defensar el resto de la població. De fet, bueno, a mi em va molt, diguéssim, aquest nivell de contagi. Podem celebrar moltes festes, però és evident que és aquest bitxo, aquest virus encara hi és, no? I de qualque manera també hem de ser prudents en tot allò que fem, no? Sí, efectivament, però, bueno, sembla que estem molt més protegits, sembla que tot està molt millor gràcies a Déu i per això estem ja campant un poc lliures, però bueno. Joan, explica'm-nos, en el cas teu aquí a Sant Llorenç, el nomenament del càrrec de caixer capellà, com es fa? Això depèn sempre del rector de la parròquia. O sigui, en Bosco Martí, que és el rector d'aquí de Santa Eulàlia, del poble de l'O. Ell, per qüestions personals, doncs no pot fer les festes a cavall com feia fins ara, i ell m'ho va demanar, si podia venir a fer de caixer capellà, perquè, clar, hi ha d'haver el caixer capellà tota colcada de Menorca, no? Pues cap a l'O a fer de caixer capellà. Tenc mitja cama de l'O, vull dir que... o un quart de cama de l'O. Però, bueno, a més t'agrada, no? T'agrada el cavall, t'agrada la festa... M'agrada, sí. I difícilment dius que no quan t'ho proposen, no? Bueno, ja no puc fer tantes festes com m'agradaria fer, ni molt menys, vull dir que... Però sí que, de qualque manera, hi ha crisis de capellans, hi ha crisis de vocacions en el sacerdoci, per tant, hi ha crisis de capellanes. I els capellans que podem col·locar, pues, ho hem de fer més fins i tot del que ens agradaria, no? Perquè per molt que t'agradi, cruix, sí. I dius, bueno, m'agrada, però si te cruixes,
per molt que t'agradi, estàs cruixit. No, no, és, no és una qüestió només de voluntat, sinó de possibilitat. No? Mm. Però bueno, denc de Llumassanes, ara Sant Llorenç, la setmana que ve, si Déu vol, Sant Climent, massa seguides, no? Fa 10 anys no ho deia. Però bueno, vull dir, l'entrenament previ també t'ha servit ja per fer-ho, per fer-ho tot un sí, poc, no? Sí, sí, perquè... sembla que sí, i bueno, gràcies a Déu, un fisio s'ha apiadat de jo i, clar, i m'ha col·locat. Són moltes hores, són moltes hores i, va, i és de mestrer atencions també adients perquè el cos respongui correctament. Si només fas una festa, doncs mira, quedes cruixit i p'endavant, i ja està, i sarna con gusto no pica, i palante, com diuen, no? Però si no només fas una festa i te'n venen de seguides, epa, t'ho mires d'una altra manera. Vos preocupa el fet que acabes de comentar que hi ha aquesta crisi, que els capellans són els que són, i això pot... bueno, de qualque manera vos obliga a vegades a col·locar més, i de qualque manera també pensant un poc en el futur, què passarà, no? Vos preocupa això o aneu el dia, ja veurem. Evidentment que preocupa. Nosaltres tenim... les nostres preocupacions sempre són més lleus, perquè el barco no és nostre. Quan saps que el barco no és teu, que el timó el d'un altre, dius, bueno, pues jo faré el que podré, evidentment, jo com a grumete faré el que podré i no regatejaré un minut de la meva vida, no? ni una gota de suor del meu front, però el barco no és nostre, el timó el d'un altre. Me preocupa perquè, evidentment, falta de vocacions, falta de capellans, això repercuteix en la societat, en la manera d'entendre la vida, en la manera d'afrontar l'existència, augmenten les crisis, quan davalla la fe sempre augmenta la superstició, sempre. Clar, tot això afecta la vida social de els nostres pobles i les nostres ciutats. Mm-hmm. Però bueno, el senyor sabrà i ell sabrà aclarir-ho de qualque manera. A part de Sant Llorenç, bueno, has comentat el que, els llocs que també has colcat en guany, però ja dus uns anys colcant com a caixer capellà, no? Has estat a diferents llocs. Des, a tots, menys Ciutadella, menys per Sant Joan, he estat a tots. Duc 16 anys ja de capellà i bueno, vulguis o no, va ser arribar i això encantar. Per tant, aquesta experiència també te val moltíssim, no? A part l'escruiximent que dius, però bueno, també és un punt que ja saps com funciona. No? Vull creure que sí, però fiat meu... cada festa és un món, no? Cada festa és un món, cada poble té la seva idiosincràsia, cada poble ho viu a la seva manera, cosa que me sembla perfecta i me sembla... pues lo seu, no? Perquè si tot fossin còpies iguals i tot fos igual, i lo bo és que te trobes que cada poble, les seves festes són les millors. I això és el que toca. Això és el que toca. Vull dir, no n'hi ha cap festa que sigui una còpia d'una altra. I tal vegada que algú me dirà que et menteix. Clar que algú ho dirà, no? Perquè es pensen que les seves són les originals i les primeres, no? Et semblen. Et semblen, evidentment. Perquè tenen com a, patró els cavalls, l'antiga obreria, etcètera. Evidentíssimament que et semblen, però... la primera notícia escrita, el primer testimoni escrit, el més antic que tenim de les festes de Menorca, és de Sant Joan de Mó. Mm. De Sant Joan de Mó. És del 1500... no vull acurar més perquè m'equivocaré, del 1500 i pico. No? Es va rompre el pont de la Colàrsega i demanaven a l'Ajuntament, no es deia Ajuntament, evidentment. Universitat. A la Universitat. Que rengés aquell pont perquè la colcada de les festes de Sant Joan havia d'arribar fins a l'ermita de Sant Joan dels Vergers. Mm-hmm. Per tant, parlant de l'origen de totes les festes de Menorca, l'origen de Sant Llorenç el trobarem a Binixams. Avui en dia, quin lligam hi ha amb aquella capella en la festa actual? De fet, diumenge passat hi va haver aquest acte, que vaig tenir el gust de veure per primera vegada, em va encantar, sí. La veritat. És una manera també aquestes coses de cercar un poc l'origen també per saber quines arrels tenim, no? Quin lligam hi ha avui en dia en Sant Llorenç de Binixams en la festa del poble? Abans, això t'ho podria dir més el rector d'aquí, però el que va passar diumenge passat ja t'ho diu tot. Vull dir, són moments que agafen força, moments que la gent els viu amb intensitat, per tant, això ja t'ho diu tot, no? Vull dir, Sant Llorenç és estimat, és molt estimat i arrossega una devoció important aquí en el poble de l'O. I
t'ho diu tot, no? que sa gent es desplaci fins a Vinixems, sa seva ermita, per dur-lo cap a es poble. No? Mm. És una cosa que ja ratlla per si mateixa. No? Vull dir, no és un fet forçat per anar a cercar els orígens de sa festa, sinó que sa festa és tot. No? Sa festa és tot i no hi ha que intentar diferenciar. Jo de vegades me diuen sa part civil de sa festa, sa part religiosa de festa, i mira, quan tinc una truita no sé separar sou de sa patata. Va junt. Tot va junt, vull dir que... I sa festa és oberta a tothom i tothom pot participar de sa festa, cregui o no cregui, faci el que vulgui, no? Evidentment, però és una festa catòlica. De fet, bueno, com a representant de l'Iglésia a Qualcada, tens unes funcions... Bueno, explica'm-nos un poc quines funcions teniu concretament. Es queixa cap allà. I com ho feis, no? Com us ho organitzeu tot això? Bueno, la primera funció, evidentment, és resar per tots els membres de la Qualcada, per el poble i per les famílies, no? Que tot vagi bé, que tot surti bé. Es queixa cap allà és el que du els olis, és el que du els sants olis, i els aduïm damunt, duim els sants olis, no? Perquè si cas passés qualque qüestió, passés qualque desgràcia important, doncs que es queixi cap allà pugui donar sanció en aquell moment, no? Que és, o sigui, quan un cavaller caigués, quan un esquí ha de davallar des cavall i d'anar cap allà, es queixi cap allà. Això és la principal funció d'es queixi cap allà, no? Dues sants olis damunt. Com que representa l'Església de forma indigna, sempre, els capellans sempre sabem que de forma indigna som vasos de terrissa, perquè dit així me sona fatal, som els vasijas de barro, no? Que duim un tresor dins el fang, el nostre pobre fang, però representam a Déu, no? Representam la presència divina que actua a través nostre aquí en el món. No? Per això és que aixeca allà, és el qui va darrere, no? El qui presideix. No comanda, sinó que presideix. No és el mateix. Hi ha vegades que confonen es comandar amb es presidir. I no té per què comandar qui presideix, no? Quan hi va haver canvis de caixer senyor a caixer balla, no? Quan hi va haver aquest canvi, a molts de pobles es va donar a la vegada. És a dir, hi havia caixer senyor i hi havia caixer balla. I com que es caixer balla no sabien on posar-lo, el van posar darrere. Com a afegit, no? Per això hi ha pobles que sa capellana ha quedat davant des que aixevalna. No? Que sí, sí, sí. En teoria, siguent sa Qualcada, provinguent d'aquella societat teocràtica, per damunt de Déu no hi ha ningú, es que aixe capellà hauria de ser darrere. Clar. Però bueno, aquest fet històric fa que de vegades es que aixe capellà no vagi darrere ses balles, sinó que va davant i hi ha canvis d'aquests. I també fan entendre un poc com ha estat la història de la festa, a vegades, no? amb aquestes coses. Bueno, suposo que personalment, com a representant a la Qualcada de l'Iglésia, també hi ha actes religiosos, les misses, que deuen ser especials, les que esteu també, no? Bueno, evidentment, és dissabte poder... Quan hi ha situacions de perill, i no deixa de ser que hi hagi situacions de perill a les nostres festes de Menorca, no ho oblidem en això, no ho oblidem i tal vegada... S'hauria de recordar i ajudar a educar, sobretot en els visitants, no? Perquè de vegades ho comentava entre caixers o entre cavallers, que duim el fuet més per la gent que per els animals. No? O sigui, a vegades entres a una plaça i has d'embalar fuetada contínuament perquè no t'agafin les brides, no t'agafin de bon no t'han d'agafar. No? De fet, un cavall està bastant educat avui en dia. Els cavalls són una monada. Evidentment són animals. Cavall de moneda no existeix. De vegades diuen, oh, els capellans, els balles treuen cavall de moneda, però jo no he trobat serranura mai. No l'he trobada mai. I qualcun d'aquests que cavall de moneda l'hem aixancat damunt el cavall de moneda i anat a la picota, vull dir que el cavall de moneda no existeix. Són animals, són bèsties, pensen, no és com anar una moto, pensen, i de vegades el seu pensament t'educa per on tu no esperes. És a dir, que hi ha que ser-hi, però estan molt acostumats, estan molt educats, són els reis del mambo, perquè els cavalls antigament feien feina, llauraven, feien una feina feixuga, i el cap de setmana a la festa
avui en dia són bastant senyors, eh? Són bastant, mare meva. Sí, sí, perquè el que dèiem, tenim, diguéssim, molt més cavallers que anys enrere, hi ha tanta afició en el cavall que tothom vol gaudir de les seues festes, hi ha moltíssima més gent, tot i que hi ha més cavalls, els cavalls estan més preparats, sí, hi ha moltíssima més gent, però encara així falta molta consciència, perquè com apuntava just ara, gambarrades encara n'hi ha, bueno, i s'ha de fer sang. Clar que sí. I això, a vegades, veus imatges, avui en dia tenim molt de recursos per veure com ha anat un acte, sí, determinat. Avui en dia queda tot gravat. I te dones compte de dius, com pot ser que encara hi hagi gent que tingui, que vagi a una festa, a un acte, amb tan mala consciència, no? Sí. Bueno, ja, també hi ha que dir que moltes coses són inconscientment, no? Hi ha molt d'actes, quan t'agafen les riendes, no vull creure que te'ls agafin per mala bava, no? Perquè els primers que es poden fer mal són ells. Mm. És un animal que té un pes considerable, i bueno, una pata d'un cavall no és qualsevol cosa, no? No és quan t'escata d'una sapateta. És a dir, que sí, te pot deixar tocat de per vida. Clar, si t'agafen les brides, o se te pengen de ses brides o tal, és qui te l'està agafant no és conscient que el cavall li pot anar damunt. Vull dir que no és mala bava, no? No és mala, bueno, criança. Una cosa és que sense voler fer-hi sa brida, amb una planta, però una altra cosa és que... És gafarler, però és que hi ha molta gent, avui en dia, ses ciutats estan separades del camp, molt separades del, sí, camp. Mm-hmm. No saben el que és una bèstia. No saben el que és. Hi ha gent que es pensa que sa carn apareix en el supermercat. És a dir, clar, no, sí, saben, sí, què, sí, és una bèstia. Sí, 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 d'acord, completament d'acord. I clar, una festa d'aquestes tan... aparentment tan loca, però realment tan ordenada, això és així, aparentment tan loca i tan bordellosa, però realment tan ordenada, clar, qui la veu de fora només veu sa part bordellosa. I un jaleo és el que sa mateixa paraula diu, un jaleo, per això es diu jaleo, perquè és un autèntic bordell, no? Clar, allà dins, un qui no ho ha vist mai, pot s'agafa bon pot. I veu el cavall i s'agafa, i no és conscient, i moltes vegades no és conscient. Mala criança, bueno, calcuna, però... Molt puntual, no? Però la majoria de la gent, evidentment, es comporta, perquè la gentada que hi ha a les places, amb els jaleos, és que qui no ho ha vist mai diu, aquí hi ha, sí, molt d'incidents, i de vegades no n'hi ha tant per lo que qualcú pugui pensar. Mira, o el que puguin donar a entendre les imatges. No? I el carinyo que professa la gent, tant en el cavall com a tu, que estàs fent l'esforç en aquell moment de fer festa amb ells, posa la carn de gallina, eh? Perquè és que dius, és que no som digne de que aquesta gent me tracti tan bé. No, no he fet res jo perquè aquesta gent me tracti tan bé ara. No? Joan, en quin moment et quedes de Sant Llorenç? Quin moment per tu és especial? T'ha de més emotiu o més festiu o que t'arriba més? N'hi ha qualcun? N'hi ha molts. Evidentment, els moments en què ajudes en el poble a resar, no? Els moments en què ajudes... Són moments en què hi ha persones que la seva festa és aquell moment, perquè no poden anar a una altra banda, sigui per edat, sigui per condició física, sigui per moltes coses, no? No poden anar més que a la missa, no poden anar més que a les completes. I clar, és la seva festa, és el seu moment de la seva festa, és el seu moment de viure la festa en societat. El resto del dia el faran tancar el disc a seva, on vas que vagin a casa veure'ls, no? Però no... Clar, aquells moments són no només per aquestes persones, sinó pel fet d'ajudar en aquella població aquell dia a resar, no? És donar s'esperança, és donar pues, visió de futur a un poble a resar, no? Resar, atracar a Déu, és donar a un poble una esperança de vida eterna, una esperança de que estem fets per l'alegria, estem fets per la vida, no estem fets per patir. Mm-hmm. A partir d'aquí, és que hi ha molts de moments, n'hi ha molts. O sigui, una mirada des d'una finestra d'una persona major que li taques el cavall. Quan t'entres a la plaça i veus l'emoció d'aquells alaurencs que estan visquent la seva festa, el seu moment, no? I tu contribueixes a que aquell moment sigui, pues, el millor possible, no? És que, què vols que et digui? No ho sé, tio. És que n'hi ha molts, no? N'hi ha moltíssims. Molt bé, Joan, bueno, per acabar, si vols dirigir a la gent, en els alaurencs, en els, bueno, en el teu entorn, bueno, per desitjar bones festes o per recomanar el que tu tropis. Té la càmera.
Seny. Seny. I no vull fiar d'un capellà i manco a cavall. No, no som ningú per donar consells. Només desitjar unes molt bones festes, que tingueu un Sant Llorenç de dalt de tot, un gloriós Sant Llorenç, perquè el fet de màrtir li dona aquest títol de gloriós, que la parrilla de Sant Llorenç s'apagui un poc, perquè aquesta calor, d'això no me n'has demanat ni n'han ratllat, però aquesta calor afectarà les nostres festes. Afectarà les festes, això no hi ha qui ho aguanti. Donen més temperatura per aquella setmana. Sí, I no només per nosaltres els cavallets, sinó pels animals, no? També un poc per tot. No? Però bueno, seny i alegria, molta alegria, molta felicitat. A disfrutar-ho cadascú com pugui, però deixar al marge els problemes aquests dies, encara que sigui per un moment, encara que sigui per enganar un poc el cervell, però recordar sempre que estem fets per l'alegria. Joan Tutzó, que aixeca per allà Sant Llorenç 2022, que tot vagi molt bé, molta sort, i que gaudesquis moltíssim totes aquestes hores emotives i festives d'aquest Sant Llorenç recuperat després de 3 anys. Fem una altra aturada per una mica de publicitat i anem ja a parlar amb el Batla de l'Aió, José Luis Benejam. A prop teu, el teu entorn més íntim, el teu espai, el lloc que més importa, mobles Can Triai, avui i sempre, amb tu. Can Dinero, vestim ses dones de l'O des de 1945. Sa vida és acció, moviment, sa vida en demana anar i venir. M'estressa, m'acaptiva, em relaxa, em castiga, em premia. Sa vida és dura, però que meva és el lloc més còmode del món. Pastam, enfornam i preparam el teu millor moment, Can Amaro. Tranquil·la, preciosa, com brilla Menorca, ets el meu tresor. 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 Barca na Divina, ens trobam a sa plaça. Sa llenya és per tota la vida. A sa fusteria i planta autoclave Joan Allès Imprimade aplicam el fustam i els mobles el tractament preventiu i curatiu contra sa podridura, els fongs i el corc. Perquè sa llenya que estimes duri per sempre. Tadema. Taller, venda, lloguer i reparació. Tot el que necessites del camp al jardí. Estació de servei de l'O. 365 dies al teu servei. Molt bé, tornem aquí en aquest espai, ja tram final d'aquests batecs de Sant Llorenç, aquest Sant Llorenç 2022, que ja ho hem dit i ho hem repetit, torna a la festa, torna a l'alegria després de 3 anys sense cavalls. Com a la resta de pobles de Menorca, a l'Aior també surt de forma esplèndida, entusiasme en el carrer. Hem parlat amb les pregoneres, les germanes a Riudavets, també hem parlat amb les caixeres Fadrina i Casada, just ara teníem en el caixer capellà, en Joan Tutzó, i volem tancar el programa d'avui amb el Batla de l'Aió, José Luis Benejam. Moltes gràcies, molt bones festes i bueno, gràcies per atendre aquesta cridada en aquest programa. Només faltaria, estic encantat de ser aquí amb vosaltres. Moltíssimes gràcies per ser convidada, gràcies per ser aquí, gràcies per dedicar els vostres esforços a aquest temps de televisió a les nostres festes. Les nostres estimades festes que per fi, com tu bé deies, després de 2 anys tornen a ser aquí. Estem molt contents, estem encantats amb aquest retrobament, amb les nostres rels, amb les nostres tradicions, amb els nostres costums,
perquè a fi de comptes les festes són això, eh? Són un mirar cap enrere, mirar cap endins i també mirar cap al futur, perquè de tot hi ha, no? Està més difícil organitzar Sant Llorenç després d'aquests dos anys o poca diferència això va... Bueno, a veure, no hi haurà hagut grans diferències, però alguna sí, alguna sí, perquè clar, quan deixes de fer una cosa durant dos anys, vulguis o no, perds determinades dinàmiques, se perden determinades dinàmiques i també se perden determinades pràctiques, no? I això al final pues, ho has d'anar recuperant. Però també te diré que com anar en bicicleta, al final ho han recuperat tot d'una. Sí, la tècnica no es perd, s'ha de practicar un poc, no? Sí, sí. A més, també unes festes que, bueno, aquests darrers anys també tenen molta participació, no? Estem parlant moltíssim. De 77 cavalls, diumenge trop i 71, bueno, més de 70 cavalls a les festes de Sant Llorenç. Això vol dir que la festa és més que viva. Més que viva, sense cap dubte. Un any a més complicat, perquè efectivament després de dos anys de pandèmia, bé, doncs no tothom està, diguem, en les piles carregades o en l'entrenament adequat per poder fer front a l'esforç que requereix, participar en una colcada, ser part de la festa. Per tant, sí, era un any complicat, tot i així, efectivament, la resposta ha estat fantàstica, estem molt contents. Jo no tinc més que paraules d'agraïment cap a tots els caixers, cap a totes les caixeres que formen part de la colcada d'Aló, i especialment cap a la junta de caixers i caixeres, que són els que passen davant, els que mostren el camí, els que fan de guia de cara als altres. No? O sigui, la feina és molt important, igual que també ho és, sense cap dubte, la feina que desenvolupen de preparació de molts d'actes i particularment de la desfilada de carrosses, que és un dels moments més diguem, espectaculars que tenen les festes de Sant Llorenç d'Aló, el diumenge de la festa, es fosquet a partir de les 8:30, pues la comissió de festes, no? És qui organitza aquest tipus d'esdeveniments. Per tant, també el poble li deu molt a tota aquesta gent que de forma altruista, de forma desinteressada, porten temps, esforços, mal de cap, moltes vegades, per organitzar una bona part de la festa. La festa final, aquí a Aló tenim més de 100 activitats al llarg de la programació, que comença a finals de juliol, dia 30 de juliol ha començat enguany, i acabarà dia 15 de dilluns de Sant Llorenç. I són moltes activitats que no es desenvoluparien si no fos gràcies a tota la implicació que rep l'Ajuntament de part de tantes entitats locals, de tantes persones que desinteressadament posen de la seva banda perquè tot surti i tot surti bé. Coordinarà molt feina. Molta feina, sí. Tenim un gran regidor de festes, que és en Rafael Quintana, i un gran regidor de cultura, que també està molt implicat amb aquesta organització de la festa de Sant Llorenç, que és en Tiago Reure, tots dos van de bòlit, i Joan Veïs i el resto de la corporació, el resto de l'equip de govern també. Tots apujant, tots fent el que podem, i veïta diré que efectivament és una marató d'activitats. I algo més important encara, perquè tu dius, bueno, podríeu fer moltes activitats, però bé, la resposta del públic, la quantitat de gent a cada activitat pues, podria ser bueno, discreta, podria estar bé, sense més. No, no, és que totes les activitats van a tope de gent. No? A totes les activitats hi ha una gran quantitat, una gran afluència de públic. Totes tenen aforament complet cada dia, no? I és molt important, tant les esportives, les socials, com les culturals. De qualque manera, és molta iniciativa de les entitats que obliga l'Ajuntament a donar sortida a tot, no? Sí. És un poc que, vull dir, que no tutela l'Ajuntament tot, sinó que les entitats també demanen celebrar Sant Llorenç en coordinació amb l'Ajuntament. Per tant, és una resposta que doneu, no? Sense cap dubte, nosaltres requerim la seva implicació en l'organització de les festes, a les entitats locals, a les entitats del poble, del municipi, i rebem de la seva banda una resposta fantàstica, no? El qual és encomiable. I després hi ha les altres activitats, que són la majoria, que venen impulsades des del propi Ajuntament i que són aquestes activitats que marquen sempre una diferència. Nosaltres, Aló, intentem fer coses diferents sempre a el que es faci a altres bandes, sempre respectant tot el que es fa a altres bandes, però ens agrada ser un poc originals, no? Sí. I a partir d'aquí, pues, és veritat que les festes tenen una càrrega molt contundent en quant a tradició, en quant a costums molt arrelades, que no es poden moure, ni els vols moure, no? Però dins de tot intentem fer algunes cosetes
que sortim de lo habitual i d'aquesta manera diferenciem molt. Crec que se marca l'O d'un temps en aquesta banda, s'està fent sant, no? De tal manera que, bueno, que la gent sap a Menorca, tot a Menorca, i també els nostres visitants, els turistes que tenim a Silla durant la temporada estival, ja van sabent que efectivament a l'O sempre trobaran un motiu per venir, per tornar, per passar-ho bé, per gaudir de la cultura, de l'art. Tenim l'OA, que és l'Oa contemporani, que és una autèntica meravella. Acabam d'inaugurar com a centre cultural el convent de San Diego. En definitiva, tenim un casc antic que és una autèntica preciositat, en racons molt interessants per gaudir d'ells, cadascú com vulgui. En definitiva, una oferta cultural de primer ordre a través de totes les activitats, diguem, puntuals, específiques que desenvolupam. Amb la nit en candela, per exemple, que és una autèntica sorpresa per tantíssima gent, molts dijous d'aquest estiu. La nit en candela, que és aquesta nit on s'apaga l'enllumenat públic del centre històric de l'O i podem descobrir els carrers i les places del casc antic només a la llum de les veles, no? Només a la llum de les candeles. Descobrim també a cada poc diferents activitats artístiques, dansa, música, audiovisuals. D'aquí no res tenim la pròxima edició de La nit en candela, encara en queden dues d'aquest any, i ja és un moment fantàstic per venir a l'OE i per gaudir també de la seva oferta comercial i gastronòmica, que de tot hi ha. De fet, és cert que hi ha aquest impuls de fa uns anys, que hi ha molta cultura, hi ha art, hi ha tot tipus d'esdeveniments, que fa que l'O tingui aquesta oferta pròpia, no? Bueno, les carrosses és un acte exclusiu de l'O, en la línia que deies. Teníem a les germanes Riudavets, fa una estona, les pregoneres. Jo crec que riurem molt, les pregó de demà. Aquí ja han rigut una bona estona. Sí. I ells venen del món del teatre i lamentaven que no hi hagués teatre a l'O. Ho lamentam tots. Me sento en l'obligació de fer-li, senyor Batlle, la pregunta: per quant un teatre a l'O? Nosaltres estem planificant la creació d'una sala multifuncional, el que vindria a ser un teatre, diguem, modern, per d'aquí uns anys. No hi ha res que des de l'administració es pugui... Bueno, no hi ha res. Hi ha poques coses que des de l'administració es puguin fer amb celeritat, ràpidament, no? I menys quan estem xerrant de la creació d'una infraestructura d'aquestes característiques que és molt necessària, no? Jo comparteix que elles ho saben, la seva opinió, 100%, no 100, no, 150%. Probablement no hi hauria ningú que disfrutés més a l'O d'una sala multifuncional d'un teatre en el nostre poble que jo. Seria un tipus auditori, per exemple? Sí, un auditori. Sí. I això està planificat. Nosaltres volem desenvolupar urbanísticament una zona concreta del barri de Calen Busquets. I aquí és on es planificarà en un futur, bueno, espero que el més immediat possible, aquesta construcció d'una sala multifuncional, a més d'un nou geriàtric a sumar a l'actual, una residència geriàtrica a sumar a l'actual, continuant l'actual aquí a Montes, i bé, també zones verdes, més aparcament i habitatge social també tan necessari. Tot és necessari, una cosa darrere l'altra. Clar, els recursos econòmics són sempre limitats, tot i que tenim un ajuntament sanejat, però en definitiva una cosa darrere l'altra, tot arribarà, i els qui té més il·lusió per comptar, perquè no compti amb un teatre o amb un auditori, és el Batlle, sense cap dubte. Molt bé, jo suposo que les germanes Riudavets estaran contentes de sentir Batlle, que ja s'està treballant d'aquí a un futur curt termini, mig termini, de poder completar aquesta petició, aquest dret que té l'O també en aquests espais escènics, no? Tornem una mica més a les festes, no? Hi ha qualque novetat des de l'Ajuntament enguany que s'hagi organitzat de forma especial perquè ha volgut corregir una cosa, perquè hi ha... per donar suport a una altra... Més que corregir, no, senzillament crec que serà molt important el concert el concert líric que tindrem avui vespre en el pati de l'Institut Josep Miquel Guàrdia. És el concert que organitza en Simón Orfila cada any. Aquesta és l'edició número 24, l'any que ve serà un concertàs, enguany també ho serà, però és de l'any que ve ja serà una cosa fora mida, perquè serà l'ocasió número 25, no?
d'aquesta iniciativa que fa ja tant d'anys va posar en marxa en Simon Orfila, a qui li agraïm una vegada més que hagi organitzat aquesta trobada amb els seus companys i companyes per gaudir de la lírica, del bel canto, per gaudir de l'òpera i de la música en general, no? Amb veus líriques de primer ordre que podem escoltar a qualsevol dels grans teatres, xerrant de teatres, a qualsevol dels grans teatres del món, no? I aquest serà un moment especial. Però també demà, divendres, tindrem un moment realment formidable en l'actuació, amb el concert, que serà tot una estrena, per cert, aquí a Menorca, d'Avalanche, que és el nou projecte musical de Isaac Mascaró, qui durant tant de temps va estar dirigint la banda de Migjorn. No? Aquest també serà un moment molt especial. Això serà demà a la plaça, a partir de les 11 del vespre. Per tant, demà tenim un dia intens. Després d'Espregó, una actuació de gospel, allà mateix, en el carrer Paraugueta, on et celebrarà Espregó, amb les germanes Riudavets. Després hi ha altres actuacions, hi ha una convidada en el poble d'uns pastissets i una llimonada amb alguna coseta més a l'Ajuntament, qui es vulgui trecar està convidat, i després tenim aquesta sorpresa, no? Aquesta estrena, que sense aquest dubte és un moment també molt esperat per molta gent, perquè Isaac és una persona molt coneguda, sabem com afronta les seves coses, els seus projectes, com resol. Molta passió, i, no? Sí, posa molta passió al que fa, per tant, sense aquest dubte serà un concertàs. I a més també demà, divendres, tindrem batucada per els carrers. Bé, en definitiva, la festa ja l'estem vivint des de fa dies. Eh? Demà, dissabte, diumenge i dilluns... Un no aturar, no aixugarem. Quatre dies, però ja ens anunciava a casa, bueno, totes les informacions meteorològiques, que puja la temperatura uns graus aquest pròxim cap de setmana. Heu pensat en la calor i els efectes que poden representar aquestes altes temperatures a una festa així? L'Ajuntament té previst, preveu tenir tot a punt per qualsevol cosa? Suposo que tema de calor, cops de calor, Creu Roja tindrà una feina específica, no? Efectivament. Com ho teniu? Ho hem previst, és a dir, Creu Roja estarà especialment atenta a tots els efectius de Creu Roja durant els dos dies de la festa, els dos dies grans de la festa de Sant Llorenç. Estarà especialment atenta en els possibles cops de calor que hi pugui haver, que puguin patir persones. Jo faig una crida a totes aquelles persones que s'agobien amb facilitat amb la calor excessiva, que vagin per les voreres, que vagin per aquí on hi hagi sombra, que vagin ben hidratats, que s'hidratin tot el possible, amb aigua, me refresc, i en definitiva que es cuidin, no? Que es cuidin i que cuidin a tothom. També Protecció Civil estarà especialment atenta, tots els efectius de Protecció Civil de l'O, amb el reforç corresponent dels altres pobles, també estaran especialment atents tots ells i totes elles a el que pugui succeir en aquest sentit, no? Per reaccionar el més ràpidament possible. Demanem aquí la col·laboració de tothom, perquè si en un moment determinat hi ha que atendre una persona per evacuar-la, per assistir-la de qualque manera, demanant la col·laboració de tothom per deixar accedir en rapidesa i en facilitat en els serveis d'emergència, que estaran molt visibles i en qualsevol moment qualsevol persona tindrà fàcil accés a ells per requerir els seus serveis. Això per una banda. Per altra banda, posant beurades a diferents punts de recorregut, d'escaragol, per els animals, és important. Els cavalls també pateix calor. Lògicament. Els nostres, la calor mos afecta, els cavalls també. Intentarem també estar molt atents a el que pugui passar en relació a ells. I per altra banda, també estem col·locat ja algunes lones, alguns toldos a diferents carrers, on hi ha més estona d'espera per entrar després a la plaça, en escaleo, tant de dissabte com de diumenge, amb la intenció de provocar més sombres, no? Més sombra a determinats espais de recorregut, a determinats puestos públics, no? De carrers i places. En definitiva, fent tot el que està en el nostre abast, tot el que podem, però també és veritat que et seny, ho deia abans en Joan Tutzó, et seny hi ha de ser també. La festa l'han de viure intensament, l'alegria hi ha de ser, tenim motius més que de sobre enguany, sense cap dubte, per celebrar aquestes festes de Sant Llorenç. Són unes festes molt esperades, mos mereixem celebrar-les, poder-les celebrar intensament, però no han de deixar de banda mai et seny que ens ha d'acompanyar a l'hora de celebrar.
celebrar, sí, eufòria tota la del món i més, passió, en fi, evidentment, la vida que seria sense la passió, per tant, totalment d'acord en que n'hi té que haver, i en determinats moments especialment, però juntament amb tot això, un poquet de seny per no fer coses de les que després mos puguem empadenir o bueno, senzillament que mos compliquin un poquet la vida en un moment puntual, no? O que la compliquin en els altres. I després, per altra banda, sí que és veritat que aquestes dees són unes festes molt especials des de molts de punts de vista. I jo crec que seria bo que tots els que assistiguem a les festes, siguem a l'Aurencs, a l'Aurenques, o de fora poble, de qui on sigui, que tinguem un moment per reflexionar i per recordar les persones que ens han deixat al llarg d'aquests 2 anys de pandèmia, que han estat moltes, moltes, i també a nivell de Menorca, dins l'àmbit de Menorca, i crec que és més que oportú que unes festes tan especials, on tothom és tan feliç i té tant de motius per ser-ho, és bo també que tinguem un momentet, encara que siguin uns instants, per recordar aquestes persones que ens han deixat. Memòria, que també fa gran una festa, perquè la manera de recordar també els que ens han deixat, parlava l'Esbala de l'Aió, també de seny. La festa es farà gran si hi ha seny, i si no hi ha seny no hi haurà festa, probablement, no? Gràcies, Balla, però abans aquí té les càmeres perquè es pugui dirigir al seu poble, en aquest gloriós Sant Llorenç. Bé, que vos tenc que dir. Per jo és un plaer poder-me dirigir a vosaltres en moments tan feliços com els actuals. Com ja fa un instant, han de viure intensament aquestes festes, si és possible, enseny. I a més, que bo que seria que tinguéssim un record, encara que sigui un instant, del nostre temps al llarg d'aquests dies, per les persones que ens han deixat al llarg d'aquests 2 anys, per culpa de la pandèmia. Dit això, dir també que els alourencs són capaços de grans coses. Aquí, a passió no ens guanya ningú, a ganes de viure intensament la nostra festa major tampoc ens guanya ningú. Per tant, anem a ser feliços, anem a compartir tant com podem compartir, perquè si algú és Sant Llorenç, és una ocasió de trobada, de convivència, a la que, sense cap dubte, podem compartir molt cada un de nosaltres amb qualsevol persona que ens trobem en el camí. Així que anem a compartir, anem a passar-ho bé, gloriós Sant Llorenç. Gràcies a Balla de l'Aió, amb les seves paraules, de que t'ha recuperat a Sant Llorenç el 2022, després d'aquests 2 anys de pandèmia. Aquí tancam aquest programa en directe de Vini Televisió, Batecs de Sant Llorenç. Molta sort a tothom, que tot funcioni molt bé, que tothom visqui les festes amb molt de seny, com just ara comentàvem, i que Sant Llorenç d'aquest any sigui també un Sant Llorenç marcat també per una festa de dalt de tot. Res més, ens acomiadam, fins una altra, gràcies per la vostra atenció, gloriós Sant Llorenç. A prop teu, el teu entorn més íntim, el teu espai, el lloc que més importa, Mobles Can Triai, avui i sempre, amb tu. Can Dinero, vestim les dones de l'O des de 1945. Sa vida és acció, moviment. Sa vida em demana anar i venir. M'estressa, m'acaptiva, em relaxa, em castiga, em premia. Sa vida és dura, però la meva és el lloc més còmode del món.